Vista la situació excepcional que estem visquent en aquests moments i la gravetat de la situació, l'Ajuntament de Ripoll anunciem unes mesures que hem pres per intentar ajudar a totes les famílies, persones i la petita activitat dels comerços i petites empreses de Ripoll. En aquest sentit, posposem el cobrament de les taxes i impostos que venien aquestes properes setmanes, fins a nova data. Ja s'anunciarà, que ningú pateixi per aquest motiu. Tampoc cobrarem el preu públic d'aquelles activitats que han quedat suspeses, ni la piscina, ni les terrasses, ni els cursos, que tampoc ningú pateixi per això. Accelerem també el pagament a proveïdors i mantenim els contractes amb proveïdors, per tal de mantenir l'activitat econòmica i els llocs de treball al màxim possible per l'esforç també que podem fer tots plegats. Tampoc, si recordeu, per facilitar la compra de proximitat i la compra aquesta bàsica de subsistència, les zones blaves i taronges des del dia 14 també han quedat suspeses. I tampoc cobrarem el lloguer dels pisos o naus municipals. Tots són un conjunt de mesures per ajudar, dèiem, les persones de Ripoll a passar aquesta situació. En les properes setmanes farem també alguna partida excepcional per ajudar en aquelles famílies, en aquelles persones o petites empreses que hagin pogut quedar greument afectades per aquesta situació que estem patint. I finalment recordem que hi ha un telèfon permanent a l'Ajuntament de Ripoll perquè els ciutadans puguin mantenir el contacte bàsic per a aquells temes que es puguin preocupar o aquelles necessitats que puguin tenir i des d'aquí se'ls deriva cap al servei corresponent. Gràcies a totes i a tots per aquest esforç de confinament, per aquest esforç que estem passant tots plegats i ànims que ens en sortirem si tots plegats fem cas a les autoritats sanitàries.